L'Oficina de Català de Roses informa que ja està en marxa el concurs de videotutorials de jocs Joc en 10, organitzat pel Consorci de Normalització Lingüística, en el marc del programa Tot Joc, per promoure la creació de tutorials sobre jocs de taula en català. Joc en 10 és un concurs en el que s'han de crear videotutorials en català d'una durada màxima de 10 minuts sobre el joc en català. La durada del concurs és del 22 d'abril al 27 de maig del 2024. Escolta, escolta, ja ho sabies tu, això? Torna Joc en 10, un concurs al programa Tot Joc del Consorci per la Normalització Lingüística, on es promou el joc i la joguina en català. I Àlex, com es fa aquest concurs? Com s'hi participa? Participar-hi és molt senzill, simplement heu de seguir aquests passos. Número 1. Escolliu un joc de taula. Número 2. Estudieu-lo bé i apreneu com funciona cadascuna de les seves regles. Número 3. Graveu un vídeo de màxim 10 minuts i publicar-ho a YouTube amb dues etiquetes. Per una banda, Joc en 10 i per altra banda, Tot Joc. Així de senzill. El joc que escolliu per aquest concurs ha de ser d'una de les empreses col·laboradores del Tot Joc. I trobareu aquestes empreses i aquests jocs totes a les bases del concurs. Si voleu saber-ne tots els detalls, els podeu consultar aquí sota, a la pàgina web. Us recomano molt participar-hi perquè hi ha un bon grapat de premis. Entre tots hem d'aconseguir que YouTube estigui ple de videotutorials en català. Us hi espero!